Mallorenga. 34. Mallorenga, aquesta que sona? Sí, sí, Mallorenga blava. Perquè és més fi, més agut que la Mallorenga carbonera. Sí. I fa coses d'aquestes? No, no, és carbonera. Carbonera. Ah, que la veus? És aquesta? Aquesta. Ah! A veure si la veus, que la veia, gràcies. No, no, perquè sí, és una manera de pronto. Ja, tot no.